La carn de porc és una carn que fa molts anys que està, la gent la consumeix. Primera, perquè té molta proteïna, se considera una carn blanca, i de la carn de porc es pot fer mil i una combinació. Es poden fer embotits, es poden fer carns a la brasa, es poden fer estofats, es poden fer, bueno, en fi, mil coses. Llavors és una carn que té molta proteïna, té minerals i és sana per a la gent jove, més que res la que fa esport, nanos que estan en creixement, gent gran que està potser una mica dèbil de ferro, vull dir, té avantatges. Un llom és carn blanca completament, no té res de greix. Un estofat és bo. A veure, un pa amb tomàquet i pernil, boníssim, vull dir, més que res pels nanos, els entrepans de les escoles, per un berenar, en fi, per una barbacoa, els nanos sobretot, els entrepans poden menjar fuet, poden menjar pernil, i això no els hi fa cap tipus de mal, poden menjar pernil en dolç, una botifarra blanca, una botifarra d'ou feta amb ou. Tant és important menjar fruita com verdures, com cereals, com carn, com peix. S'ha de menjar de tot, poc, no s'ha d'abusar. Un producte fet, com nosaltres elaborem, que és un producte que no porta conservants, és fet al dia, fa 60 anys que el fem, la gent ens coneix perquè vull dir, és una elaboració casolana, artesana. Llavors, doncs clar, això ja depèn de la butxaca de cadascú. Potser és una mica més car, però bueno, la qualitat s'ha de comptar també. Celebrem el Carnestoltes, celebrem, jo què sé, un dinar amb amics, fem una barbacoa, fem una botifarra amb mongetes, fem botifarra amb bolets, vull dir, coses típiques nostres d'aquí, que fa molts anys que les celebrem. I no s'han de perdre aquestes costums, perquè, a veure, són sanes. No hi ha cap tipus de problema. Les coses s'han de fer amb mesura. Si tu en menges amb mesura, no et farà cap mal res.